El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela. Totalmente reformado, en él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. Al Mercat de Sant Andreu, Wolfe arriba un misache a la ciudadanía. A partir d'aquest divendres, el mercat podrà establir controls d'accés de forma diària. Tot dependrà de l'aforament que hi hagi en cada moment per poder respectar les distàncies de seguretat. Controlarem l'accés al mercat amb una porta única tant d'entrada com de sortida, que serà en principi la porta principal, Eh, per garantir eh, el metre i mig de distància entre les persones. Així mateix es recomana fer els encàrrecs abans d'anar al mercat. Si poden fer els encàrrecs, eh, via WhatsApp, via telefònica, eh, per eh, venir a recollir i poder estar el menys temps possible dintre del mercat. També fan una crida, si de manera imprescindible s'ha d'anar a comprar, fer-ho paulatinament. Demanar a la gent que s'esgraoni en la mesura que, a la mesura que, que pugui ser, per evitar el col·latge el divendres i el dissabte, durant la setmana que vagin fent les compres per evitar sobretot això, col·latge de divendres i dissabte, que són els dies de més públic. L'abastiment està completament garantit, nosaltres estem amb, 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 els proveïdors que no patim, que, que, que hi ha gènere, que, que això està completament garantit, 100%. Unes mesures que les anirem comunicant a mida que la Junta del Mercat les vagi prenent.